el vaig escriure pel taller de Sants i està sense corregir, està penjat també a redactar. És de farmàcia Domènec, potser. Tot això queda gravat, Això quedarà penjat al Facebook, ja veuràs. No, al Facebook? Al YouTube. Diu, és autobiogràfic i a més, perquè es tractava de fer un relat amb el flux dels pensaments i a més, en el meu flux del pensament apareixen dos personatges de relats. Sembla que arribo massa aviat. Falten 10 minuts per a les dues. Entraré al basar a veure si trobo algun pot de plàstic per posar el raspall a l'entrada. Crec recordar que els objectes de plàstic estan al fons de la botiga. Sí, els trobaré per allà, per on està aquell home xinès endreçant els prestatges. Mira, aquest no està gens malament. A veure, costa 2,40 €. Ja em sembla bé. Ui, també el tenen de color blau. Què quedarà millor, el taronja o el blau? No sé, les parets són taronges. Potser destacarà més. Eps, s'ha apagat el llum. Què passa? Ui, aquest soroll sembla el de la persiana tancant-se. No pot ser. Hauran tancat la botiga? Estarà el senyor que he vist aquí dins? No sé cap a on anar. Ups, què hauré llançat? No sé, per aquí potser, no sé. Mira, cap allà hi ha una mica de llum. Sí, llum. Apa, he arribat a l'aparador de la botiga. Què faig? Començo a cridar la gent del carrer? No sé si sento sorolls o la meva imaginació els fa sentir. Hi haurà algú més aquí dins? Millor que em quedi per aquí. Si se m'apropés algú, podria colpejar el vidre. Agafaré aquest gerro per si... Telefonaré a l'Ester i li diré que estic aquí. Ui, em prendrà per boja. És que encara no m'ho puc creure. Com pot ser que hagin tancat la botiga deixant-me dins? No té lògica. Només s'entén si es pensa que hi ha algú més i que em volen fer... Ai, mare. Ester? Sí? Hola, mira, no riguis. Estic tancada al basar del davant del forn. On dius? Al basar del davant del forn. Silenci telefònic. Aquesta no s'ho deu creure. Mira, s'hi està apropant amb el mòbil a l'orella. Està mirant la porta de la botiga. Núria, aquí posa que a la tarda obren a les 5. A les 5? I jo m'haig de quedar fins a les 5? Vaig a mirar la botiga d'aquí al davant per veure si coneixen els propietaris d'aquesta. No sé què fer. Vaig sentir la veu de la meva amiga quan va explicar a tothom el que m'ha passat. Sembla que no trobarà la solució. Segurament, el millor que puc fer és telefonar a emergències. Potser no és ben bé una emergència, però jo no em vull passar aquí tancant 3 hores. Telefonaré al 112. Núria, aquí ningú sap res dels propietaris, va anunciar l'Ester. Ja he telefonat a emergències. Diuen que vindrà la Guàrdia Urbana. Tu vés a dinar amb les altres, que jo no m'escapo d'aquí. M'agradaria saber quina cara li faran les altres dues amigues quan els expliqui la situació. Vaja, com que sembla que la cosa va per llarg, crec que el millor que puc fer és agafar un d'aquests tamborets i seure a prop de l'aparador. Mira-te-les, ja venen aquest parell, no poden parar de riure. La veritat és que la situació és ridícula. Núria, però què t'ha passat? No sé, s'han apagat els llums, he cridat, però ja he sentit el soroll de la persiana. Tens por? Em pregunta la Pili. Una mica, però crec que a dins no hi ha ningú. Diu l'Ester que ja has telefonat a emergències. Sí, espero que no triguin massa. Els nens al col·le començaran a arribar aviat i com em vegin aquí... Ai, Núria, el que no et passi a tu, riu una. Sí, si no t'apropes ben bé al vidre no se't veu, no et preocupis. M'anima l'altra mentre tornen a prosseguir amb els seus entrepans. Sí, ja ho podeu ben dir. Sembla que estigui condemnada a viure situacions còmiques i ridícules. Uix, ara que s'apropa un senyor amb gos, em veurà? Mira, el gos es pixa a la cantonada de l'aparador. Nena, estàs tancada? Sí. No et posis nerviosa. Ja he telefonat a emergències. Si vols, em puc quedar aquí a fer-te companyia. El que em faltava. Si la gent que passa pel carrer veu un home parlant a l'aparador, aviat tindré tota una multitud de persones observant-me des de fora. Ai, mare meva, per què m'haurà hagut de passar això a la botiga del costat de la meva escola? No, gràcies, li vaig respondre. La veritat és que hi ha bona gent pel món, i també gent ben avorrida, sense res millors que fer. Quan triga a venir la Guàrdia Urbana? Si triguen una mica més, potser hauria de fer alguna cosa més. Vegem, pensem. I si l'Angie pogués fer alguna cosa? Però no tinc el seu telèfon.
El que sí que tinc és el del Darman. El tinc des de la bici relatada. Podria telefonar al Darman i demanar-li que em donés el telèfon de l'Angie. Aix! Gairebé no em coneixen com perquè es creguin aquesta història meva. I si l'Angie en realitat no és mossa? Mira, ja arriba el policia. Escolti, estic aquí. Hola, com ha passat? De nou em tocava repetir la mateixa història. Que avorrit i ridícul alhora. Em diu el policia. Intentarem posar-nos en contacte amb els propietaris de la botiga. Si no ho aconseguíssim, hauríem de cridar els bombers. Els bombers? Això sí que serà un meravellós espectacle davant del pati del col·le. Ai, mare meva, espero que trobin els propietaris. Els bombers? Li vaig repetir jo. Sí, vostè no es pot quedar aquí fins a les 5. Es troba bé? Sí. Hi ha algú aquí dins? Crec que no. Estigui tranquil·la. La veritat és que ens imaginàvem que ens trobarien amb una senyora gran i... Ara em dirà que semblo tonta jo. La veritat és que el que m'ha passat és inversemblant. Ara que ja està la policia i ja són 2:45, crec que el millor és que m'amagui una mica més. Els alumnes ben aviat apareixeran per aquí. I jo parlo al policia. Miri, jo soc mestra de l'escola d'aquí al costat. A les 3 és l'hora d'entrada i en aquests bancs del davant és on es van concentrant els alumnes quan van arribar. Ara que ja són vostès aquí, m'aniré una mica més endins per tal que no se'n vegi tant. No s'amoïni, em diu el policia. Anirem apartant els nois que s'apropin cap aquí. Crec que m'ha entès. A més, les meves amigues els estan explicant el mateix que jo ja he dit. Ara elles s'apropen al vidre i em diuen: ara que ja està la policia, anem cap al col·le. No direm res a ningú. Avisa'ns quan hagi sortit d'aquí. Mira la Clara, que guapa està. I el Tanoca del Víctor. I el que donarien tots aquests per veure'm aquí quan sàpiguen la notícia. Els policies ho estan fent molt bé. Els alumnes no s'estrallen de la seva presència. M'imagino que, com estan acostumats, tan sovint venen a controlar qüestions de compra-venda de droga, s'apropa un dels policies, a veure què em dirà. Senyora, la Guàrdia Urbana s'ha posat en contacte amb els propietaris. Ara vindran a obrir. Ara? Ara que són 2:45, l'hora de l'arribada del propietari coincidirà amb la de l'entrada dels alumnes. L'expectació està assegurada. No podrien esperar fins passades les 3? D'acord, si arribessin abans els faríem esperar. Que bé, sembla que tot s'està solucionant. De fet, no sé si és un avantatge o un inconvenient, que m'hagi quedat tancada en una botiga on els de la zona em coneixen. Potser hagués estat millor en un barri desconegut. No, llavors hagués tingut més por. Ara el que tinc és vergonya. No vull que ho vegin. Segurament ho acabarà sabent tothom, però no seria capaç de suportar la cara dels nois i noies veient-me quan surti amb els policies i els propietaris. Segurament aquesta anècdota serà tema de murmuració durant uns dies entre els profes i famílies de l'escola. La veritat és que a mi també m'hagués fet gràcia si s'hagués quedat tancada algunes de les senyos que vaig tenir. Quin rebombori que fa aquest munt de canalla i jovent. Qualsevol diria que a l'escola s'ho passen tan malament. Jo els veig ben feliços i alegres. Quins crits! Apa, la llum! Ha tornat la llum! Com ha estat això? Jo no he sentit la persiana. Sí, han obert la persiana. Sento les veus de 2 persones. Mira, el mosso ja està aquí. Al darrere hi ha una senyora xinesa amb cara de circumstàncies. No sé a qui li tocaria posar aquesta cara, si a ella o a mi.